Medicions de darrera hora, acabant de posar les taules a lloc i preparar-ho tot per als primers esmorzars. Després de moltes setmanes, la terrassa de Las Vegas, un dels locals més emblemàtics del centre de Manresa, es prepara per tornar a obrir. I a les 9 del matí, gairebé totes les 11 taules ja són plenes, menys de les que habitualment tenien, però que ara s'han distribuït amb força més espai. Començarem per la terrassa, estem una mica al 50% de la terrassa, i ens han donat un trosset més, gràcies a Déu, l'Ajuntament, perquè ens hi capiguessin totes les taules, les tenim amb 2 metres de separació, i en fi, la gent ha sortit amb moltes ganes, i tot molt bé, molt content de poder estar, de sortir, de poder fer un cafè en una terrassa, i per cert, doncs, tot molt bé, no hi ha cap incidència, ni recalcar, tothom molt content i feliç. Tenim, doncs, sembla com si tinguéssim un 50% de normalitat, que ara ens falta l'altre, fins ara sembla que estàvem un 10, un 15, sembla que hem guanyat una miqueta més i estem molt contents. I és que l'Ajuntament de Manresa ha fet un comunicat recordant que es permet ampliar l'espai, si la terrassa està situada en un lloc que ho permeti. El document també fa referència a la bonificació del 50% de la taxa de terrasses d'aquí a finals d'any i el fet que si ja es tenia una llicència i només s'havia de renovar, no calia esperar la resposta de l'administració. Per a locals com aquest, reobrir, encara que només fos amb la terrassa, ha estat com una mica d'aire fresc després de 2 mesos de patiment econòmic. S'ha patit, més que res, perquè primer pateixes també una mica pel negoci, però primer s'ha patit per la salut de tots, que era el primer, després sembla que tot s'ha posat a lloc, i després pues anar patint però de la manera per arrencar el negoci, i hem mirat d'encaixar-ho tot amb les normes que ens donen, i pues encara ja tenim treballadors a ERTE, només ens hem posat a treballar nosaltres, pues en fi, és lligar tot aquest assumpte. Altres, però, de moment no han obert. La Catalunya Central ha entrat en la fase 1, en la qual es mantenen les franges horàries, però només en municipis de 10.000 habitants. Una nova mesura del govern espanyol que beneficia Solsona i Moià, que són de les capitals de comarca catalanes, juntament amb Cervera, Sort i Tremp, que deixen de tenir restricció de mobilitat. El Bages, Berguedà, Solsonès i Moianès només mantenen aquestes franges Manresa, Sant Joan de Vilatorrada i Berga.